Al passatge de l'arquitecte Millàs hi viuen molt poques famílies originals. La Montserrat és una de les filles dels tramvieires que es van instal·lar als anys 20 en aquesta colònia de cases. Les va construir la cooperativa d'empleats dels tramvies de Barcelona, en una de les reparcel·lacions de l'antiga finca de Can Garrigó. El meu pare havia treballat a la companyia de tramvies de Barcelona. Tot va anar a sorteig. Qui li va tocar una casa, qui li va tocar un terreno. Aquestes casetes van ser dissenyades per l'arquitecte Millàs, que va donar nom al passatge. Aquest arquitecte, doncs, en veritat, hauria fer moltes feines pels tramviaires, val? perquè a part de casa doncs, va fer doncs, les cotxeres de Sants. Construïdes entre 1925 i 1926, aquestes són les segones cases més antigues de tota la finca de Can Garrigó, després de les cases del passatge d'Escòcia. Eren camps i la meva mare, quan va venir aquí a pensar... Eh, i, I van dir al no, meu pare, que amb el temps, això seria molt cèntric, que hi hauria, diu, amb el temps el tramvia et passarà per davant de casa teva. El tramvia no, però l'autobús passa per aquí darrere. És com un mini poble, perquè ens venim molt i aquí s'hi han fet moltes festes, s'hi han fet barbenes, s'hi han celebrat les comunions aquí al mig del carrer. Una de les peculiaritats d'aquestes casetes és que formaven part d'un conjunt d'illa, delimitada per quatre cases de doble planta situades a cada cantonada. La part central de l'illa encara manté l'encant de passatge particular i des dels anys 80 està protegida com a patrimoni de la ciutat.